Bona tarda, amigues i amics. Benvinguts una tarda més a la nostra cuina, a casa nostra. Mireu, avui quan estàvem pensant per veure quina recepta elaboraríem amb la Núria, pensàvem que aquesta setmana havíem tocat una mica de tot i sobretot molta proteïna, vale? Així que hem pensat acabar la setmana amb unes verdures. I per tot això us proposem per fer uns nems de verdures, vale? Els nems de verdures són uns petits embolcalls amb aquestes verdures que tinc aquí, val? Són unes verdures completament crues que després les ficarem en una pasta i les passarem a fregir només lleugerament, vale? Un dels ingredients importants a l'hora de fer aquests nems seria això que ara ficarem a escaldar, val? Això són uns noodles d'arròs que no deixen de ser, diguéssim, uns fideus xinos però fets amb farina d'arròs, vale? Teníem l'aigua calenta, ho fiquem aquí dintre, tapem i això en 5-10 minutets els tindrem a punt per poder-los tallar i començaríem a fer tota la barreja d'aquestes verdures, vale? Molt bé, quins ingredients hi fiquem? Mireu, nosaltres hi ficarem els ingredients que hem trobat per la nostra nevera, vale? Una mica de pastanaga, val? Tallada així a bastonets, ceba tendra, important, ceba tendra tant la part blanca com la part verda, vale? Que és més aromàtica i li donarà més sabor, vale? Una part, diguéssim, una mica d'encurtits, àpid, all i tomàquet. Això és tomàquet confitat amb oli d'oliva. Ja tinc aquí un potet i ara us ho ensenyaré. Val? És una tomata, pràcticament, només la polpa, sense llavors, i la pell, és això que tinc aquí, i està confitat. Això ho podeu comprar en qualsevol botiga. És interessant que ho tingueu a casa, perquè d'alguna manera sempre us pot ajudar, val? Per algun recurs, una sopa, els nems aquests de verdura, un guisat, qualsevol cosa d'aquestes us va bé. Vale? I per últim, un altre ingredient que teníem aquí a casa és això que tinc aquí, val? Això és col rissada, val? Les fulles, hi hem tret que és la part més dura del tronc de la fulla i ho fiquem aquí dintre. Mireu, la col és aquesta, eh? La col rissada de tota la vida, la col del territori, la que cultiven els nostres pagesos i les nostres pageses. I ara això, un cop ho tenim tot aquí dintre, ho remenem durant 2-3 minuts, que es barregin ben barrejats els ingredients i a partir d'aquí ja passaríem a amanir-ho. Vinga, passem a amanir les verduretes aquestes amb un amanit senzill, vale? Així una mica de caràcter asiàtic, i hem ficat de moment oli d'oliva verge extra, això que no falli mai, i a casa nostra oli d'oliva verge extra sempre en tenim, pebre recent molt, una mica de salsa de soja, vale? I ho acabarem amb un condiment que és molt aromàtic i inofensiu, que seria la cúrcuma. Val? La cúrcuma té una propietat, que és que tenyeix una mica i, a part de tenyir una mica els aliments, té un sabor molt aromàtic que et pot recordar una mica el que seria la cuina oriental. Vale? Ara això ho deixem així 2 minutets. Aquí, per altra banda, mireu, aquests són els noodles d'arròs, els fideus aquests d'arròs xinos, i ara n'agafem, per exemple, uns quants així. Molt bé. I ara el que faríem seria tallant uns quants per barrejar i que s'integrin una mica amb les verdures, eh? Així com a mal tallat, eh? Que no ha de quedar, no ha de quedar bé del tot, sinó el que ens ha de permetre és que un cop anem fent els farcellets puguem tindre una mica de tot, vale? De fideus i de les verdures. Bé, ara això seria molt interessant, pugueu tenir reposant 5 minutets a la nevera. Val? Que s'acabi d'integrar tot, que acabin de barrejar-se bé els sabors i a partir d'aquí ja començaríem a fer els petits embolcalls. Bé, ja tenim la verdureta preparada i anem a farcir aquests paquetets que farem, aquests nems. Nosaltres teníem d'aquests dies de la botiga, que és la que fem servir, tenim una pasta que es diu pasta brick, val? Que és això, és com una crep però molt fina. Vale? Tenim altres opcions, si no teniu aquesta pasta no passa absolutament res. En qualsevol botiga especialitzada la podeu trobar. Si no, en qualsevol supermercat avui en dia venen una pasta que es diu pasta filo, per exemple. Tenim la pasta aquella que seria la olea típica també d'arròs en qualsevol botiga de menjar oriental. En fi, tenim les bases aquestes de pa que podem fer, les fajites, tot això que també ens aniria bé. ¿Vale? Nosaltres hem triat aquesta i això és molt fàcil, mireu. Aquí tenim ja tota la verdureta preparada amb els encurtits i la vinagreta i tot plegat.
I ara el que fem és ja omplir una mica tot això. Fem... No s'han d'omplir gaire, val? Val més que puguem doblegar bé. Ah, sí, per exemple. Val? Fem així amb una punta, fiquem aquest fideu cap aquí, i ara anem doblegant com un canolo. Val? Ens podem ajudar amb uns coberts de cuina, val? I a partir d'aquí ja agafem i fem un primer dobleg. Val? El primer dobleg el que fem és apretar ben apretat, l'anem tancant, li donem una altra volta, i quan arribem més o menys a la meitat de la fulla, el que fem és vindre cap aquí i tancar-la també del costat. Val? Així d'aquesta manera. I ara ja acabem de doblegar, com si fos, veieu? Que senzillet que és? Com si fos un canaló. Val? Què més? Agafem un pinzell, aquí ens han sobrat uns fideus, amb una mica d'aigua que l'hem conservat, i amb aquesta mateixa aigua el que fem és pintar la punta, veieu? I a partir d'aquí ja li acabem de donar el tom, aquesta mica d'aigua farà que quedi enganxada la pasta amb si mateixa, i ja tindríem un nem que el deixarem aquí al costat a punt de fregir, i ho ficarem a fregir amb l'oli aquest que tenim preparat. Aquí sí que necessitem que aquest oli faci una mica de fregidora, eh? Uns 180 graus aproximadament, i això és pràcticament, ja ho veureu després, entrar i sortir. Molt bé, doncs tenim ja tots els farcellets fets, val? Ja els hem començat a fregir, això és fàcil de fregir, eh? És res, 2 minutets per un costat, 2 minutets per l'altre, queden així cruixents, val? Que això ho noteu vosaltres al mateix tacte, i a partir d'aquí els traurem, els deixarem reposar sobre una mica de paper de cuina perquè acabi d'absorbir tot l'oli, i a partir d'aquí ja, al final de tot, just al final, quan ja els tinguem tots acabats, us ensenyaré a fer, doncs, en fi, una salsa alternativa, per si voleu també fer-la i poder sucar una mica el que seria el nem aquest de verdures. Bé, doncs un cop ja tenim fregits aquests nems, val? Passem a fer una mica de salsa per acompanyar-los. Val? Aquí tenia una mica de mel fosa, l'hem fos al microones, val? Perquè es faci líquida i sigui més fàcil de barrejar amb la resta d'ingredients. És molt fàcil, un puntet d'oli d'oliva, mel, la salsa de soja, suc de taronja, i pell de llimona, val? Que el que farem serà apretar-la perquè mos hi deixi anar tot l'àcid i la deixem a dintre. Vinga, barregem tot això i ara la cosa aniria més o menys així. Agafaríem els nems aquests i els sucaríem aquí dintre i mos els menjaríem amb les mans, vale? En fi, una alternativa avui, ja cap a finals de setmana, més o menys saludable, amb verduretes, amb coses així diferents. No ho he dit, però, en fi, els nems els podeu farcir vosaltres del que us agradi més. I, en fi, hi teniu una altra alternativa mitjanament freda i saludable per un soparet, vale? Res més. Demà continuarem fent més coses. S'acosta el cap de setmana, farem alguna llepolia. Cuideu-se, quedeu-se a casa i tot anirà bé.